Cadascú de nosaltres sap coses que un altre no sap. Cadascú de nosaltres desconeix coses que altres saben. Per poder aprendre entre tots i compartir entre tots el que sabem, convidem a persones amb coses que dir. Hola, benvinguts una altra vegada. Estem feliços, contents, satisfets i moltes més coses de trobar-nos una altra vegada en aquest espai radiofònic on podem aprendre coses de la nostra salut, del nostre funcionament corporal, mental i, en aquest cas, aprendre envers la lactància materna, que és el tema que estem desenvolupant des de fa uns quants programes. I per ajudar-nos a desenvolupar-lo tenim els components del grup Lactesfera. Benvinguts, què tal? Com anem? Està amb nosaltres la Sarai de la Fuente, metgessa. Hola, què tal? La Sara Pastor, també metgessa. Hola. I el Joshua Molero. Hola, què tal? Ell és llevador i entre els tres ens estan orientant i guiant envers aquest tema de la lactància materna. En l'últim programa vam estar parlant de les quantitats, de les hores, de si podíem establir hores, si no podíem establir hores. I avui m'interessaria que ens orientéssiu envers les crisis de la lactància. Hi ha gent que diu, no, és que els 3 mesos tenen una crisi, no, que els no sé quants mesos també. Bé, aquestes crisis, a què són degudes? A que el nen creix i està més inquiet, a que està malalt, a que... Xerrem una mica d'això. Sí, és molt interessant perquè, bueno, a vegades la forma en què citem o mencionem un fet ens fa també predisposar-nos. A mi m'agrada més, en lloc de parlar de crisis de lactància, que sí que és un terme molt utilitzat, de fet, si busquéssim informació, està així, crisis de lactància, ens agrada més, en general, dir-ho com en positiu. Els brots de creixement, els esgraons de creixement, els períodes de creixement. I el nadó s'enfronta a diferents brots o períodes de creixement durant tota la seva període de desenvolupament, no? El primer que ens podem trobar és al voltant de les 2 setmanes, els 17, 20 dies, 15 dies... I és un moment, en general, en el que el nadó està experimentant un creixement, un guany de pes, una avança en la seva... Una estirada, que en diuen, no? Exacte, sí, molt bé, molt bé. L'estirada és molt gràfic, també. Aleshores, què fa? El bebè demana més llet, perquè no podem afegir-li una cullerada més de pols al pit, aleshores demana més perquè la mare produeixi més en funció del que ell està necessitant. I el bebè creix... I menja perquè creix, no al revés. Val? Aleshores, és un concepte que anem suplint-li les necessitats a mida que les va demanant. Un altre període és el cap d'un mes. El cap d'un mes torna a experimentar un altre brot de creixement, un altre esgraó, i farà uns dies més demandant. Com ho notarem? Doncs que les tomes són més breus, que si vol estar més estona, pren el pit, que plora una mica més, que està més inquiet... I això seran uns dies d'autoregulació, potser 3-4 dies en aquests primers brots de creixement, que si nosaltres seguim mantenint la lactància a demanda, es nivellaran i després tornarà a la seva regularitat prèvia. Aquest és un concepte interessant perquè a vegades ens queda la idea de que té que ser tot molt exacte i molt així, i la crisi dels 3 mesos, la crisi dels 6 mesos, i cada un és diferent. Uh-huh. I pot ser que un nen creixi més ràpid que un altre, o que no creixi en el mateix temps o període establert. I, per tant, és interessant aquest concepte. Hi ha un altre que m'interessaria que ens orientéssiu, i és el dolor. Què passa quan el nen s'entusiasma i mossega més de la compte, o el sorgiment d'aquestes clivelles, aquests petits talls, les esquerdes, els mugrons, per què sorgeixen? Com evitar-les? És una qüestió del nen? És una qüestió de la mare? És una qüestió d'anatomia? És una qüestió de què? El dolor siempre nos tiene que alertar de que algo no está funcionando bien y hay que buscar ayuda. Muchas veces puede ser debido a un mal agarre del bebé al pecho, otras veces puede ser por una mala postura o por tener un frenillo. Entonces, siempre que haya un dolor que no solucionamos, hay que buscar ayuda profesional cuanto antes para que nos encuentren cuál es el problema y la madre pueda dar el pecho de forma satisfactoria, porque el pecho no tiene que ser una carga de sufrimiento, sino tiene que ser algo que se disfrute con el hijo.
És a dir, que no podem dir que no existeix el dolor o que poder el dolor és part de la qüestió, no? És a dir, no, és que el dolor és part d'això. És un trosset que tinc que pagar, és un peatge que tinc que pagar per poder fer això. Aquest concepte el tenim que... Sí, exacte. No és un sacrifici en el terme purament explícit de sacrifici. Sí que és un esforç i sí que pot haver-hi una percepció molesta o dolorosa en algun moment, però com deia en Joshua, no? Això ens ha d'alertar a millorar, a optimitzar les tomes. El fet de que comenci a fer mal una presa, pensem que el nen estarà al pit diverses vegades al dia. Aleshores, si comença a fer mal, no ens esperem, hem de consultar, hem d'averiguar com podem millorar aquella toma al pit, perquè és fàcil que en seguida ens puguin començar a sortir clivelles o grietes que són la porta d'entrada a altres problemes posteriors molt més greus i que inicialment reconduint-lo i millorant, per exemple, l'agarre, millorant aquella toma que no faci dolor, doncs estem podent solventar moltes altres dificultats futures. La anatomia i la forma del pit requereix una manera concreta de lletar. No sé si la pregunta és adient, però penso que la formació anatòmica de tots els pits no són iguals. I poder l'enganxe del nen al pit doncs pot ser no el més adient i tenim que aprendre a col·locar-nos de manera bona. Sí, és veritat que cada dona té el pit d'una manera, no? I els mugrons són diferents, però a vegades pensem que el nen s'ha d'enganxar al mugró i això és un error, perquè el bebè ha d'obrir la boca més gran i agafar el que està al voltant del mugró, que es diu areola, la part més marró, no? I el mugró es queda dins de la boca del nen, però no és com un xumet que fa la succió només del mugró. Aleshores, no és molt important que els mugrons entre les dones siguin diferents, perquè el nen no està fent la succió només al mugró, i el que és molt, molt important és la postura en la que posem el bebè al pit perquè la seva boca estigui el més oberta possible i sí que faci l'agarre correcte. Hi ha molts problemes de dolor que és perquè el bebè no està posat a la postura correcta més que el pit de la mare, que sigui diferent del pit d'una altra mare. És la postura i me'n vaig al primer programa que parlàvem de la informació. És molt important estar informat de tot això, perquè hi ha moltes postures diferents i és qüestió d'anar provant amb quina cada mare, amb cada bebè, estan més còmodes, que no hi hagi dolor, però no només que no hi hagi dolor al pit, que no et faci mal l'esquena, que no et faci mal el braç, perquè has d'estar amb aquesta postura potser els primers dies molta estona seguida, aleshores has d'estar còmode, no? I per la nit has de dormir, i potser el nen es queda adormit enganxat al pit i tu com a mare també has de descansar, per això és molt important que vagis provant fins que trobis la postura en la que més còmode estan tots dos. Hi ha una altra qüestió que preocupa algunes senyores, és la forma o l'estat en el que està el mugró. N'hi han uns que són més protuberants, més cap enfora, i n'hi ha uns altres que són plans, inclús uns cap endins. Tot això pot afectar l'alletament? Bé, en principi hem de dir que tots els mugrons són aptes per a l'alletament. Ens fa un flaco favor pensar que no, jo tinc un mugró pla, no seré capaç d'amamentar, això és una mala informació. Al revés, el mugró serveix, perquè el nen s'orienti on surt la llet, perquè com és avolta més, és més protuberant, el nen ho capta en seguida, i dos, perquè sigui el punt per on surten els orificis que treuen la llet materna. Aleshores, en realitat, el mugró ens serveix per a l'estímul de succió que estimula totes les hormones, però és una font de sortida de llet, una font d'informació pel bebè. Aleshores, tant si és pla, com si és més sobresortint, com si és més gros, com si és més allargat, tots són aptes. Només n'hi hauria un cas que és molt excepcional, que són els mugrons invertits, realment invertits, no falsament invertits, com també n'hi ha casos, que és un mugró en què té una malformació ja de naixement, amb una malformació embrionària, en el procés embrionari d'aquella mare quan era ella un bebè, en el qual aquell mugró, quan s'estimula les seves fibres, en vez de protuir, encara s'enfonsa més cap a dins. Això sí que s'ha d'observar. I com ho podem diferenciar d'un altre mugró que sigui falsament invertit? És quan el nen estimula
un mugró falsament invertit surt cap enfora, una part, i aleshores ja està. No tenim més problema que col·locar-lo bé al pit. Un que estigui invertit, purament invertit, aleshores sí que li pot produir problemes de dolor, però tot i així no impediria la lactància. Tindríem que ser atesos per un professional. Hi ha un altre tema, ràpidament, resposta ràpida. El tamany dels pits influeix en la producció de llet? La resposta és no, el tamany no importa, perquè bàsicament el volum de la mama és el greix que envolta la glàndula. La diferència entre els pits no és tant de la part glandular, de la part productora de llet, sinó la diferència entre els volums i les mides és pel greix que està al voltant, que no és productor de llet. Doncs avui hem deixat algunes coses més clarificades per moltes mares que ens estan escoltant. Gràcies per la vostra presència. Us esperem en un altre programa perquè encara en queden coses al tinter. Gràcies, doncs, per haver-nos acompanyat. I gràcies a tots vosaltres i a tots vostès per estar aquí aquesta estoneta acompanyant-nos també. Soc el Gerard Abad, els he parlat amb molt de gust i us espero a tots en el proper programa. En el proper programa seguirem escoltant a persones que tenen coses que dir. Quedeu tots convidats.